Quan van aparèixer a les xarxes socials aquesta meravellosa cançó de Ada is in the House, que van crear els Caderes Cru, l'equip de l'Ernest Maragall no va trigar res en sortir amb una cançó. Una cançó com a resposta, jo entenc, al Ada is in the House, una cançó que no té pèrdua i una cançó que és simptomàtica d'una forma de fer política. Aquesta cançó, a la seva lletra, ens diu que l'Ernest Maragall és un sugar daddy. Ens diu que ell és un sugar daddy i que a les mujeres no es gusten mayores. I jo li diré avui al senyor Maragall que ens escolti bé, que el senyor Maragall no ets un sugar daddy. No ets un sugar daddy i a les dones no ens agraden grans. A nosaltres, nosaltres som més de toy boys, som més de trans lovers, ens agraden els tímids, ens agraden els friquis, ens agraden els pagafantes i sobretot ens agraden els nois feministes. És que és molt cutre. És molt cutre contestar un Ada is in the House amb un soy tu sugar daddy. Hola?